farem? Són dos, no? Són tres. Quan? D'eixida, per d'eixida? Segur? Sí. Per acabar dos. Jo sé que una que es queda així avui. Per acabar dos. Vale. Doncs farem. Uno aquí, anem això. 0-1. No tan ràpid. Que ja ha començat. No, están probando. Ara no va, sos, que estem més allà. Per favor. Ya sabemos, no pasa nada. Això és l'eixida. Una vegada fem l'eixida i comencem en el... Pero tienes que señalar así. Però que dic que ja no. Vale? Número 1. Vosaltres el 1, el 2, el 3, el 4 i el 5. Quan marque el 1 és vostre, però espereu. Jo marque i senyale. Primer marque el 1 i vos dono la senyal perquè entreu, en el que sigui. Després d'això farem el... I hasta que no yo puedo dar la señal, aunque no es patente, pero vosotros pegáis. ¿Vale? Entonces donaría la señal a eso. Y si da lo que quita, Hay que ver si la pillo. yo os daré... Pero uno. Yo miré un mes y yo pasé. ¡Pum! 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 Gaspar. Uno, dos, tres, cuatro y sí. Yo marque el número del músic y done la señal. Primer marque el número, pero això no vol dir que toqueu, No vol dir que toqueu. Marque y done señal. Lo vostre és tot el rato, hasta que us diga parar. No tardes a Pues anem. Farem el tu i el bum, ¿vale? A prueba. A veure, no, prueba no. Anem a les secretàries. señor pirotecni. On està el senyor pirotècnic? On està la festa d'onjo? Vale, pues espera, és que dir-ho quan estiguem gravant. Dale, vale. Una, dos y tres ya. Señor pirotecnic, pot començar la mascleta. Ai, cortar. Otra vez. Entonces sí que ho faig. Però jo t'ho marque. Marque jo. No volem tot. Va. Camarada batería, Bien.